no? Va ser una creació en el seu moment per activar aquest moment en el que hi ha baixada d'espectadors, lògicament, perquè competim ja amb l'aire lliure i amb el bon temps, i el Grec el que fa és revifar això, però crec que la ciutat ja se'l sent com a seu, des del Cesc el va aconseguir posar a un nivell altíssim, i la Letícia avui ens ha donat una gran mostra de que podem estar molt tranquils i molt contents. Jo crec que es presenta un festival meravellós, ple de propostes super diferents i per tots els públics. Ser part d'aquest festival històric doncs, és una fita important. M'agrada perquè descobreixes noms internacionals molt interessants, de cop hi ha propostes que són molt estiuenques i que venen molt de gust veure a l'estiu. Ens pinta molt interessant, sobretot per les propostes que ha explicat la Letícia. Crec que està bastant equilibrat tot el que són totes les disciplines, llavors tothom trobarà tots els espais de la ciutat una mica el que vulgui. Teatre, arts escèniques, música per tota la ciutat, a tot arreu, això és com un festival de ciutat i això és molt xulo. Molt interessant la programació, moltes coses molt diferents i amb moltes ganes de disfrutar-lo. Ens oferirem la segona acció d'interferència, una segona interferència al mig de Barcelona, sota l'Arc de Triomf, com a epicentre de la ciutat, per intentar una mica com capgirar-la, ficar-la de potes en l'aire i retornar-la una mica tots plegats, no? Que és el context que ens fa ser. El més guai del Festival Grec és que és quan comença oficialment l'estiu a la ciutat, no? I les vacances estan a prop, és un moment de lleure, un moment de cultura i un moment de retrobar-te amb gent a l'aire lliure, i això és meravellós.